Eixirem dissabte des de la plaça Major de Guadassuar a les 12 de la nit i 8 hores i mitja després feien la seva entrada en la plaça de la Reina. Finalitzava a este punt a la Catedral de València la primera peregrinació organitzada per els festers de Sant Vicent de Guadassuar. Bueno, els festeros de Sant Vicent han volgut fer una peregrinació així a la Mare de Déu. És la primera vegada que se fa en Guadassuar. Sabíem que en altres pobles estava fent-se i bueno, ha sigut un èxit. A les 12 d'esta nit n'hem eixit d'allí de la plaça Major, n'haurem eixit uns 180 o 190 i en 8 hores i mitja han vingut. Jo m'he pensat que era més, ens haurem cansat més, però ha sigut molt fàcil. Però en la il·lusió que venim també, així ara a les 11 a la missa, jo crec que estem més motivats també. Una missa que serviria més per a visitar a la catedral una de les seues relíquies més preciades, el braç dret de Sant Vicent Màrtir, que es conserva a la capella de la Resurrecció. Va sorgir perquè fes de Sant Vicent, pensàvem portar el braç de Sant Vicent a Guadassuar. En l'any 1971 ja se va fer, però vist les dificultats que havíem, decidíem vindre en peregrinació. I així és com ha sorgit la idea. I després jo m'he quedat assombrat de veure la quantitat de gent que ha vingut. Han hagut empreses que han col·laborat i el mateix que estava dient l'alcalde, Protecció Civil ha estat sempre pendent de nosaltres, la Guàrdia Civil també, les policies locals de diferents municipis que han cruzat i des de luego han preparat una infraestructura molt gran. Pel que fa al camí que ha seguit els peregrins, ha anat bordejant la Séquia Reial fins a arribar a l'antiga carretera de València que desemboca a la catedral. El camí sí que és veritat que ha sigut menys pesat, però sí que vull agrair a tots els municipals de tots els pobles que estaven avisats i cada poble que aplegàvem, allí teníem a la policia per a portar-nos a cruzar el poble d'ell. Quan passàvem a l'altre poble ja teníem l'altra policia. D'ací vull donar les gràcies a tots els ajuntaments i a la policia de tots els pobles perquè ha sigut un recolzament meravellós. Protecció Civil de Guadassuar també, i també portàvem 2 o 3 furgones dels festeros del segon verd, que sempre n'hi ha alguns tropezons, algú que li una llaga i tot, i la veritat és que anaven 8 o 10 persones, ens ha vingut molt bé, 8 o 10 persones dalt dels cotxes, però molt bé, molt bé. Molt dur, molt pesat, ha sigut molt dur, però molt bo, ens ho vam passar molt bé. M'ha fet una marxeta molt bona. Quants quilòmetres calcules? Suposo que habrán fet 39 o 40 kilómetros desde Guadassuar, así. Pues al principio ha estado muy bien porque era por la noche y yo qué sé, da mucha emoción y eso todos juntos. Y luego el trozo que más me ha gustado ha sido por Massanassa porque ha sido cuando ha empezado a salir el sol, entonces ha sido muy bonito todo. Y ha costado un poco porque es mucho trozo, pero yo qué sé, vale mucho la pena. Además, los policías y todo estaban todos controlándonos y todo. Y luego, cuando más me ha costado, ha sido al entrar a Valencia, por la calle de San Vicente porque me he cansado muchísimo y ya cuando hemos llegado aquí, pues ya estábamos todos agotados y ha sido ya cuando nos hemos quitado los zapatos ya todo. Este viatge ha sigut una incògnita per mi i per la majoria de gent que ha vingut, perquè no anem a pensar que un viatge així, sense estar preparats, han realitzat un viatge que crec que han patit el rècord en arribar a València en aquesta gent, ja tota major d'edat i sense haver caminat molt. Entonces, això ha sigut una experiència molt gran per tots nosaltres i que crec que com ha sigut un èxit, jo crec que l'any que ve els festeros que tornen a entrar o els que vinguen, jo crec que deuen d'organitzar també un altre viatge igual. Esta primera peregrinació ha estat tot un èxit. De fet, els organitzadors han comptabilitzat uns 306 participants, d'ahir que asseguren que repetiran l'experiència el proper any.